L'IES Porçons de Aielo de Malferit amplia la seva oferta formativa de cara al pròxim curs. A l'actual programa integrat per l'ensenyament secundari obligatori ESO i formació professional dual bàsica d'informàtica d'oficina, l'Institut incorporarà als seus cicles el grau mitjà d'atenció a persones en situació de dependència. El nou cicle es desenvoluparà en dos cursos que permetran obtindre el títol de tècnic en atenció a persones en situació de dependència amb una eixida professional enfocada a l'àmbit social de persones majors, malalts crònics de llarga duració o persones amb alguna discapacitat. Es tracta d'una formació amb moltes possibilitats de feina perquè es formarà a futurs tècnics especialitzats en atendre tant als domicilis com als centres on es dedicaran al seu treball i millorar la qualitat de vida dels pacients. L'oferta formativa, oberta a tota la comarca, obri el seu termini de matrícula del 21 de maig fins l'1 de juny i es realitzarà de manera telemàtica. Apunta't bé les dates i no et quedes sense la teua plaça. El futur t'espera.